El Mollet Hub ha anunciat les formacions que oferirà aquest darrer trimestre de l'any. Seran una cinquantena d'accions adreçades a emprenedors i empreses que subvencionen el Servei Públic d'Ocupació de Catalunya. Hi haurà formacions en línia i també d'altres sessions informatives presencials. Com a novetat, s'organitzarà una jornada on les persones emprenedores podran conèixer quatre experiències d'èxit d'emprenedors assessorats des del Mollet Hub. Així mateix, en col·laboració amb Pimec, s'ha organitzat pel mes vinent un taller adreçat als emprenedors autònoms en relació amb la nova llei i l'aplicació pràctica d'aquesta llei. Les inscripcions per les accions es poden fer a través de la xarxa Emprèn, el Mollet Hub, per correu electrònic o bé per telèfon.